Bé, després del que he escoltat esta nit, em sent encara més reforçada per a creure en la importància de que Compromís tinga més força en el pròxim govern. Si l'oferta del Partit Popular és un govern a l'extrema dreta, com ja t'he assumit en València o en Madrid, això no ho volem. Si el que ens ofereix el Partit Socialista és una majoria absoluta fent un mal ús d'esta, això tampoc ho volem. Volem que Compromís tinga pes en el següent govern municipal. Venim amb molta força, venim amb moltes ganes. Som un equip de gent implicadíssima, preparada, capaç, compromesa. Gent que venim a treballar pel nostre poble. Ho hem demostrat estos 4 anys. I és precisament això, aquestes ganes de treballar, les que volem transmetre a la ciutadania, que es transforme en confiança i que això es transforme en el vostre vot en Compromís el proper 28 de maig. Perquè només d'esta forma podrem seguir treballant per tot el que importa. Deixem que acabe